Nova passa endavant en la lluita contra la publicitat a les carreteres. Amb una modificació que s'ha introduït a la llei de carreteres, el govern prohibeix la publicitat visible des de la zona de domini públic de les carreteres a les xarxes primària i secundària, sense donar dret a indemnització. D'aquesta manera, la nova norma insta a totes les empreses a retirar la publicitat d'aquestes tanques abans del 20 de gener de 2021. El vicepresident del Consell d'Eivissa, Mariano Juan, valora positivament la mesura, ja que ofereix nous instruments legals, encara que assegura que la feina ja s'estava fent. Si hi ha Eivissa, el sol rústic ja està prohibit, les valles pel pla territorial insular, no per aquesta llei, sinó per el propi pla territorial insular, i per això el Consell Insular ha aconseguit retirar 100 valles il·legals. Per tant, des del punt de vista pràctic no canvia gaire cosa, almenys a Silla d'Eivissa. El principal canvi és que el govern ha eliminat la possibilitat que les tanques s'instal·lin a les travessies urbanes com fins ara. Es lliuren de la prohibició les tanques que es trobin a carreteres que tinguin la categoria de xarxa local. Les tanques legals o les que hagin començat la seva tramitació abans de l'1 d'agost també es lliuren de la nova normativa i podran ser legals sempre que es trobin en una travessia urbana, obtinguin el vistiplau del Consell i també l'autorització municipal.